l'aprovació de les modificacions de representants municipals en els ENS participats i comissions informatives genera un encès debat per part de l'oposició sobre els darrers canvis introduïts per l'alcalde en el cartipàs municipal. El ple de l'Ajuntament de Terrassa també aprova una nova pròrroga de sis mesos a mina per assegurar la continuïtat del servei d'aigua. Superar els 1.000 participants i donar a conèixer una mica més la malaltia de Parkinson. Aquests són els dos objectius que es proposa assolir la segona edició de la cursa i passejada Jo també sóc Parkinson, que se celebrarà el diumenge 9 d'abril. Avant, l'entitat de suport a les persones afectades per malalties neurològiques ha presentat l'esdeveniment. El Parkinson és la segona malaltia neurodegenerativa més freqüent, la qual afecta unes 1.200 persones a Terrassa. El Terrassa Futbol Club està obligat a guanyar el camp del Cué, el Júpiter. En cas de victòria, sempre i quan el Sant Andreu perdi a Escó, els d'Agustín Baques es col·locarien a només un punt del play-off de Tornen Raillo i Guti, completant una convocatòria de 16 jugadors de la primera plantilla. Tal, Bona tarda. L'oposició d'Esquerra s'ha mostrat la seva disconformitat amb el nou cartipàs municipal de l'Ajuntament de Terrassa. CUP, Esquerra Republicana Més i Terrassa en Comú han demanat a l'alcalde què hi ha al darrere d'aquests moviments perquè asseguren que en cap moment han rebut una explicació. Ballart ha defensat els canvis i la professionalitat del seu equip. L'aprovació de les modificacions de representants municipals en els ens participats i comissions informatives ha generat un encès debat per part dels grups de l'oposició sobre els darrers canvis introduïts per l'alcalde en el cartipàs municipal. El punt havia de ser un port tràmit i s'ha convertit en una dura crítica a les modificacions introduïdes per Jordi Ballarda en les responsabilitats polítiques de determinats regidors del govern. L'oposició d'Esquerres és la que ha estat més contundent en les seves afirmacions. Han mostrat la seva disconformitat i li han demanat què hi ha al darrere d'aquests moviments perquè asseguren que en cap moment han rebut una explicació. Nosaltres podem entendre que, que aquests canvis responguin més a un descontent respecte a la direcció política d'algunes àrees i regidories que no pas a una potenciació de l'acció de govern en certs àmbits estratègics. Aquests quatre anys amb la història de dir que som nous en política, doncs els estem perdent, però la ciutadania el que espera és que els nostres representants siguin capaços de trobar solucions als problemes que tenen, tenen tots els regidors. I hem de fer moltes coses en aquests dos anys, o algunes. I les hem de fer eh, els 27 que estem aquí, si més no 14. Llavors, escolti, una mica d'humilitat, aguantar una mica les crítiques perquè els hi pertoca. El que passa que al darrere hi ha un problema greu. Vostè va fer una llista amb clau electoral i no amb clau de govern. I això és una greu responsabilitat. I hem perdut dos anys. I hem perdut dos anys. I aquí algú més ho ha dit. Hem perdut dos anys. I això no ens ho podem permetre amb la ciutat tal com està. D'aquí que provoquéssim o que ho convidéssim a fer un, un debat en un ple extraordinari per debatre precisament en quina situació estem. En el cas de Ciutadans, tot i que ha reconegut que s'ha inflat el debat innecessàriament, han lamentat una manca de projecte i han reclamat més fiscalització de l'acció de govern i de la seva repercussió en la ciutadania. El projecte no lo vemos por ningún sitio. Han pasado ya dos años y realmente ese proyecto que nosotros dudábamos de que pudiera ponerse encima de la mesa para poder trabajar no existe. No existe en diversos ámbitos porque el equipo de gobierno ha manifestado en diversas ha tenido la oportunidad de manifestar a lo largo de todos los plenos que hemos, que hemos vivido y que hemos protagonizado pues que funciona pues en función del juego de mayorías que hay en el pleno del ayuntamiento. Davant d'aquestes crítiques, Jordi Ballart ha reconegut errors, però ha defensat que els canvis responen únicament a una voluntat de millora per avançar la gestió i reequilibrar el pes de les àrees. L'alcalde subratlla que el més important són les prioritats, el projecte i el pressupost, i que això no ha canviat. Jo els demanaria també que, que deixin de parlar de, de càstigs, que deixin de parlar, com van fer en algun mitjà de comunicació, de, de degradacions, que s'hi havia dedicat a degradar persones, eh, i deixin també de parlar, per favor, de, de la Vilaguàrdia. Estem parlant, i ho han dit també a vostès en algun moment, estem parlant de persones. I les persones, doncs algunes tenen més experiència política, altres tenen menys experiència política, però jo crec que totes les persones que formen part del govern tenen les capacitats per, per poder exercir les, les seves responsabilitats. Estem pràcticament a meitat de mandat i què hem de manar a la ciutat? Hem de governar la ciutat. I que, per tant, si es detecten aquests errors, òbviament s'han de prendre les decisions per, insisteixo, tirar endavant els projectes que tenim i que evidentment s'estan treballant dia a dia des de l'equip de govern. La intensitat i l'abast del debat viscut aquest dijous ja s'apuntava fa dies a les xarxes socials i aviat es traslladarà a un ple extraordinari a proposta de Terrassa en Comú que s'ha de centrar en l'estratègia de ciutat i en el lideratge que ha d'exercir l'alcalde. També en el ple municipal de l'Ajuntament de Terrassa hi ha hagut acord per millorar la transparència sobre la compatibilitat dels regidors amb dedicació exclusiva. A proposta del grup de ciutadans, a partir d'ara aquests polítics hauran de justificar anualment l'ús i la remuneració de les hores autoritzades. Acorda tots els grups per millorar la transparència sobre la compatibilitat dels regidors del govern amb dedicació exclusiva amb l'exercici ocasional de la seva activitat privada. A proposta de Ciutadans, a partir d'ara, aquestes persones hauran de justificar anualment l'ús i la remuneració de les hores autoritzades. La informació es publicarà al portal de transparència. A més, la concreció d'aquesta mesura s'incorporarà als treballs de redacció del nou Codi de Conducta dels Càrrecs Electes i als càrrecs de l'Ajuntament i el seu sector públic en el marc de la Comissió de Transparència. És evident que no hi ha cap mesura de control que pugui evitar que si algú no, ve, no vol fer les coses pel dret, doncs, les facis, les fases d'una altra manera. Però sí que és evident doncs, que mesures que vagin en la línia de millorar la transparència i el control doncs, milloraran l'acció municipal, l'acció de govern i en concret doncs, el marc en el que se desenvolupen aquestes compatibilitats. Tots els representants polítics han coincidit a de destacar la idoneïtat de la mesura. Segons els portaveus, beneficia els regidors perquè poden demostrar la seva activitat reten comptes i beneficia la ciutadania que pot exercir control. Per al·lusions directes, el tinent d'alcalde Miquel Samper ha intervingut per defensar que els principals beneficiats són els tres regidors afectats, perquè podran explicar-se, però també ha reclamat que es cregui a la seva paraula. És evident que jo hi he llepat, permeti'm que ho digui així, i que he llepat de totes, totes, sense tenir cap motiu per fer-ho, perquè ni 30, ni 25, ni 20 hores vaig executar el primer any, el segon, ni 4, ni 5. Per això jo els hi demano, sisplau, tirem-lo endavant, però tinguem també un esperit de credibilitat, perquè si no això no va i tirar endavant. Sempre hi haurà la desconfiança que l'únic que fa és mal a les persones. Per cert que Sant Pere ha aprofitat el ple per renunciar a la seva compatibilitat perquè assegura que ja no la necessita. Tenim un veritable clàssic en els darrers mesos, en els darrers plens municipals de l'Ajuntament de Terrassa. És tot el relacionat amb la remunicipalització del servei de l'aigua. Doncs bé, tenim una nova pròrroga de sis mesos a mina per assegurar la continuïtat del servei. L'equip de govern ha aconseguit el vot favorable de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana més i l'abstenció de la CUP, Ciutadans i Partit Popular. La majoria de grups han coincidit en exigir al govern el compromís que aquesta sigui la darrera pròrroga. El ple de març ha aprovat una nova pròrroga de sis mesos a Mina per assegurar la continuïtat del servei d'abastament d'aigua fins al mes de desembre. L'equip de govern ha aconseguit el vot favorable de Terrassa en Comú, Esquerra Més i l'abstenció de la CUP, Ciutadans i el PP. El govern al·lega que s'han vist forçats a prendre aquesta decisió perquè, tot i que s'ha avançat en els tràmits per tancar la concessió, encara falta completar els estudis necessaris per la manca de col·laboració de l'empresa. Diuen que ha impedit l'accés a les instal·lacions i ha negat la informació requerida. La majoria de grups han coincidit en exigir al govern el compromís que aquesta sigui la darrera pròrroga i han lamentat les repercussions que pot acabar tenint per la ciutadania. Des del PP acusen el govern de no assumir cap mena de responsabilitat en aquest assumpte i consideren que es tracta d'un nou fracàs del govern. Des de la CUP hi veuen una mala gestió en el passat i ara reclamen més fermesa davant l'empresa concessionària per accelerar al màxim el canvi en la gestió de l'aigua. Pel que fa a Ciutadans, asseguren que hi ha hagut temps suficient per resoldre aquest assumpte i que hi ha temes més importants a tenir en compte, com la generació d'ocupació. En canvi, Esquerra Més dona suport al govern en els tràmits que siguin necessaris i davant del que considera un abús de l'empresa. Terrassa en comú, en la mateixa línia, insisteix que cal fer tot el possible per aprovar aviat el nou model de gestió de l'aigua i aturar els factors externs que puguin impedir-ho. Doncs, precisament el ple ha donat també viabilitat a l'anàlisi de l'aigua de la xarxa pública per veure si aquesta té partícules d'amiant en suspensió. El grup municipal de ciutadans ha aconseguit que la proposta s'aprovi per unanimitat al ple precisament perquè el ple ha aprovat una pròrroga forçosa del servei de l'aigua, el grup municipal de Ciutadans ha decidit portar en aquesta sessió la seva proposta que té a veure amb el mateix tema, analitzar si l'aigua de la xarxa de distribució té partícules d'amiant en suspensió provenents de les canonades de fibrociment. La formació ha modificat els acords del text ampliant d'un a tres mesos el termini per determinar la millor metodologia, el millor procediment per fer-ho, però ha aconseguit que la moció prosperés. Tots els grups municipals han votat a favor d'un control adicional de l'aigua, però han expressat algunes discrepàncies amb el redactat de la proposta. No consideren que hi hagi perill per a la salut de la població i, per tant, no veuen alarma ni amenaça. Com és possible que estem aquí amb un debat per analitzar, si analitzem o no analitzem, l'aigua de Terrassa i si conté o no conté amianto, asbesto, o qualsevol altra substància que sigui perjudicial per la salut de de la ciutadania de de Terrassa és és sorprenent, és de lògica, per tant, entenem i esperem que s'aprovi per unanimitat. Des de la CUP defensem, evidentment, que en el pla de manteniment i inversions que quedarà reflectit a l'expedient de canvi de gestió, que actualment està en construcció, s'haurà de reflectir la substitució sistemàtica i progressiva de la xarxa de fibrociment, igual que s'està fent actualment, i per això les dades que se n'extreguin d'aquesta analítica seran molt, molt, útils, molt útils per planificar a futur aquestes inversions de forma progressiva. I, i perdoni'm la ironia, que no crec que el responsable de descobrir si l'amiant és un problema ingerit sigui a l'Ajuntament de Terrassa, donat que la xarxa de fibrociment d'abastament d'aigua és la xarxa imparant a tota l'Europa occidental. I per tant, em semblava que era com a poc molt ambiciós per a aquest Ajuntament abordar aquesta problemàtica. Que no està demostrat i que no hi ha cap valor de referència de l'Amiant a través de la seva ingestió provoqui problemes greus de salut. Nosaltres votarem a favor, creiem que la proposta doncs, aportarà més informació, que pot, ser, que, pot ser, que pot ser valuosa, però que en cap cas ha de portar una qüestió, una situació d'urgència o d'emergència. Jo li puc dir que jo he consultat a la gent de Medi Ambient, que són els que saben, i bueno, és que no saben el procediment. Segurament haurem d'anar algun expert que ens digui com se fa això perquè no tenim elements. Des de Ciutadans s'assegura que als Estats Units sí que s'ha començat a treballar aquest tema i han desenvolupat una metodologia per fer aquestes analítiques. En Estats Units sí s'està se regulant, en Estats Units sí que hi ha un mètode eh, per l'Agència Federal de, de Salut Pública, per el qual una metodologia per a l'anàlisi, i sí que s'estableixen se umbrales, perquè, encara que no hi ha Eh, no se ha podido replicar científicamente los efectos que ya han sido detectados de pólipos y ciertas disfunciones gastrointestinales en relación con el amianto. Sí que es cierto que no hay pruebas concluyentes a día de hoy al efecto, pero sí hay indicios suficientes como para la Agencia Federal Norteamericana haya tomado cartas en el asunto. A mal de, de, de la feina dins del nou termini de temps, la unanimidad. La sessió plenària també ha abordat el procés del síndic municipal de Greuges. Terrassa, recordem-ho, està sense síndic des de fa un any, però ha seguit funcionant. L'oposició ha demanat explicacions. El procés d'elecció d'un nou síndic o síndica municipal de Greuges ha tornat a protagonitzar un intens debat al ple. L'oposició ha preguntat per activa i per passiva el posicionament de l'equip de govern, més concretament del PSC i del propi alcalde, en aquesta qüestió encallada des de fa mesos. I cal prendre ja un posicionament polític. Creiem que és gravíssim que, que l'equip de govern no hagi pres un posicionament polític respecte a aquesta decisió. Jo voldria saber si l'alcalde té intenció de repetir el procés o creu, com creia el primer tinent d'alcalde, que el procés eh, no havia tingut problemes suficients com per a repetir-se. Ens sobta molt que des de l'equip de govern, i en aquest cas jo crec que l'he des del grup del PSC, que és que segurament ha exercit la màxima responsabilitat política en aquest procés, en aquests moments no hi hagi opinió o criteri en com s'ha de fer i elevem com una patada, una patata al síndic de greus de Catalunya, perquè vingui i ens hagi de dir, efectivament, és valuosa la seva opinió, molt valuosa, però creiem que l'alcalde, evidentment, alguna opinió hauria de manifestar en aquest sentit. Ens agradaria conèixer-la. L'alcalde ha explicat que el síndic de Greuges de Catalunya, Rafel Ribó, el va advertir abans de començar el procés que la consulta ciutadana donaria problemes. I em sorprèn molt l'informe del síndic, la veritat. Em sorprèn perquè vaig fer una reunió amb el síndic i el síndic em va repetir una vegada més com ja va fer en el principi del procés, quan estàvem discutint quina era la fórmula, que ens equivocàvem. Que no havíem d'haver fet mai un procés de votació ciutadana, mai, perquè això implicava que es partiditzés el procés. Paraules textuals del síndic. El Partit Popular i Ciutadans han explicat llavors que el sistema per escollir aquesta figura hauria de ser per consens polític, com es feia abans. Per tant, entenem que el síndic de Catalunya era partidari, igual que el Partit Popular de Terrassa, de continuar escollint la figura del síndic de la nostra ciutat de manera consensuada per totes les formacions. ¿Hay carencias en el proceso participativo? Sí, y claro, ya lo sabíamos, nosotros lo sabíamos. Y lo que sí que echamos de menos es más valentía. Esto se tiene que haber solucionado ya hace dos o tres meses. Convergència i Esquerra han expressat la necessitat de prendre una decisió. De que això ho hem de, de ser capaços de tirar endavant. Probablement la perfecció més gran de les perfeccions implicaria la repetició del procés, no en tinc cap mena de dubte. Que és cert que tots els portaveus érem conscients que el sistema tenia algun, algun, punt, algun punt flac. Jo crec que aquest és un punt de partida en el qual ens podem posar d'acord i podem generar un, un, un acord per, per generar un nou, un nou procés. Segons Ballar, el síndic Ribó s'ha compromès a entrevistar-se amb totes les parts implicades i tots els grups municipals. El senyor síndic vindrà, parlarà amb tots, i a partir d'aquí intentarem trobar una solució que sigui el més consensuada possible, si pot ser amb la unanimitat de tots els grups polítics. La decisió es prendrà després d'aquestes trobades, ha conclòs Ballart. Han començat les sessions d'assessorament sobre els tràmits d'estrangeria. El centre cívic alcalde Morera de Terrassa ha acollit aquest dijous la segona de les 10 sessions previstes per aquest any. Una trentena d'immigrants han assistit a la jornada per informar-se sobre com regularitzar la seva situació. Una trentena de nou vinguts han assistit aquest dijous a la sessió informativa sobre els tràmits d'estrangeria organitzada pel Servei de Ciutadania de l'Ajuntament. La jornada d'assessorament s'ha realitzat en aquesta ocasió al Centre Cívic Alcalde Morera, amb l'objectiu d'orientar aquelles persones immigrades que vulguin regularitzar la seva situació. És una introducció, diguem, i també molts d'ells no coneixen totes les vies que hi ha. No? La via més famosa i recurrent i més utilitzada és esperar tres anys de padró i tenir una oferta de treball, però de vegades tenim altres situacions com una malaltia greu, que seria un supòsit per agafar una residència, per exemple. Marian Rodríguez és l'encarregada d'explicar a les persones sol·licitants de residència els requisits legals que han de complir. L'advocada del Centre d'Informació dels Treballadors Estrangers creu que els immigrants, tot i les dificultats amb què es troben, se senten ben acollits per la nostra societat. Pel que diuen, en general, és un país que, on se senten bastant acollits, tot i les dificultats, i respecte a altres països d'Europa, la majoria prefereixen quedar-se a Espanya, també pel clima, no? però més, més pel caràcter, som, la majoria de gent ve dels països del sud i nosaltres ja ho penso que tenim alguna cosa més similar a, a les cultures que venen. Aquesta és la segona de les 10 sessions informatives previstes per aquest any. Durant els propers mesos, aquest servei visitarà diferents centres cívics de la ciutat per analitzar els tràmits de regrupament familiar i de reglament social. L'any passat es van oferir 6 jornades sobre aquests procediments, les quals van comptar amb l'assistència d'un total de 136 persones. Tenim ja a punt la segona edició de la passejada i cursa solidària contra el Parkinson. Es farà el 9 d'abril. Superar els 1.000 participants i donar a conèixer una mica més la malaltia són els dos objectius d'aquest esdeveniment organitzat per Avant. Superar els 1.000 participants i donar a conèixer una mica més la malaltia de Parkinson. Aquests són els dos objectius que es proposa assolir la segona edició de la cursa i passejada organitzada per Avant i que celebrarà el diumenge 9 d'abril. L'entitat de suport a les persones afectades per malalties neurològiques ha presentat l'esdeveniment aquest dijous al Centre Cívic a Balí Estranger. L'any passat va ser com... vam al·lucinar quan vam tenir 700 inscrits, que no ens, ho, no ens ho pensàvem, pensàvem que seria doncs, un acte més casolar, doncs, que vindrien les quanta, unes quantes famílies, i o bueno, sí, sumarien gent, però clar, veient la resposta que hi va haver per part de tot Terrassa, la veritat és que vam quedar al·lucinats. Enguany, el traçat de la cursa s'adapta a tots els perfils. Els que optin per la passejada realitzaran una sola vegada el circuit de dos quilòmetres i mig, mentre que els que vagin a córrer hauran de fer dues voltes. Com a novetat, els participants amb mobilitat reduïda podran també creuar la meta sense necessitat de completar el circuit. És l'única cursa que es fa a Espanya que poden córrer els savis, amb els fills, amb els nets, amb tothom. I de bon, gràcies a, a aquesta venda que he fet, hem pogut portar tota aquesta gent. A més, durant tot el matí de diumenge, diversos grups musicals i d'animació posaran l'ambient festiu a un esdeveniment que compta amb una gran quantitat de col·laboradors. La iniciativa va ser impulsada pel matrimoni que formen José Pérez, atleta de fons, i Leonor González, afectada de Parkinson. Jo quiero que se sepa de la enfermedad perquè si aquestes persones que estan sense diagnosticar sabiendo lo que es la enfermedad, se pueden diagnosticar y pueden mejorar, ¿por qué no? El Parkinson és la segona malaltia neurodegenerativa més freqüent, la qual afecta unes 1.200 persones a Terrassa. El preu de la inscripció de la cursa és de 4 euros i tots els participants rebran una bossa de record. La totalitat de la suma recaptada serà destinada a desenvolupar els projectes de la Fundació. Falten set jornades per acabar la fase regular a la tercera divisió. El Terrassa juga aquest diumenge al migdia al camp de la Berneda, al camp del Júpiter, cue de la categoria. El Terrassa obligat a guanyar i també pendent del partit que juga el Sant Andreu al camp de l'Escó. El tècnic agrenc Agustín Baques pot recuperar de cara a aquest partit els jugadors que no havia tingut a les últimes jornades, com el cas, per exemple, de Raillo i Guti. El Terrassa Futbol Club té una bona oportunitat aquest diumenge d'apropar-se als llocs de play-off descents, ara mateix a quatre punts, quan resten set jornades per acabar la Lliga. Visita el Cué, al Júpiter, mentre que el quart, al Sant Andreu, es desplaça a Esco, un altre rival directe. La plantilla és conscient que no es pot tornar a fallar fora de casa i només val la victòria. Ens hem de posar les piles, sabem que queden set partits i cada partit és una final, no?, i sabem que aquest diumenge doncs, és la primera que tenim i l'afrontarem amb, amb les màximes ganes possibles i a per totes. Si sí, aconseguim encadenar dos o tres victòries seguides, posarem molta pressió als de dalt i segur que estarem entre els quatre primers a final de, de temporada i farem el playoff que tothom desitja. Esta setmana la, la ventaja és es que, que estamos avisados, estamos avisados de lo que nos ocurrió en Manlleu. El Júpiter evidentemente tiene que salir a, a ganar porque bueno, los empates que, que había cosechado hasta la semana pasada en varios partidos en estas últimas jornadas jornades, que va bueno, una ratxa sin, sin derrotes, pues, pues bueno, ara mismo pràcticament no, no le sirven de nada, com a nosotros creo que tampoco nos sirve, nos sirve el empate, por lo tanto somos dos equips que, que saldremos a, a ganar. Tot i que el Júpiter està a només 3 punts a la salvació, els ascensos compensats dels equips catalans que baixin de la segona divisió B fan que els barcelonins estiguin obligats també a guanyar i més després de l'última derrota a Nou Barris contra la Montanyesa. Agustín Vacas espera un partido aunque la estrategia será clave. Campo evidentemente es mucho más pequeño que el nuestro. Ellos, pues ahora mismo están jugando con, con jugadores de mucha envergadura, sobre todo en zona defensiva, que acumulan en la estrategia, en la estrategia ofensiva y bueno intentan cuando a un equipo no le acaban de salir las cosas como ellos quieren aprovechar esas opciones de balón parado para, para intentar ganar los partidos y luego defender bien. Por lo tanto yo creo que, que será un partido intenso de, bueno, de, pues, de, de mucho, de muchas acciones a balón. balón parado con bastante importancia. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa podrà tornar a convocar 16 jugadors a la primera plantilla. Raillo ja ha complert el partit de sanció que tenia i Guti està recuperat de les seves molèsties musculars. Joel Luceño Soriano, del Col·legi de Tarragona, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 de la migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Us parlem ara de la campanya Jo sempre hi guanyo, promou els valors en les competicions esportives. La campanya està impulsada per la Generalitat de la mà dels Consells Esportius de Catalunya i s'ha presentat aquest dijous a Barcelona. Es dona la prioritat a l'educació amb valors més enllà de la vessant competitiva. La Generalitat de la mà dels Consells Esportius de Catalunya promou un canvi en el model esportiu escolar per fomentar els valors en les competicions esportives. A través de la campanya Jo sempre hi guanyo, presentada aquest dijous, es dona prioritat a l'educació en valors, més enllà de la vessant competitiva. Els diferents consells esportius del territori podran escollir entre un sistema integrat, que disposa d'una única classificació, o un sistema paral·lel, en el qual existeix una classificació amb les puntuacions, i un altre en què es té en compte l'aplicació dels valors esportius. La campanya vol incidir en el fet que, més enllà del resultat, sempre es guanya si s'apliquen en el dia a dia valors com la solidaritat, el respecte, la inclusió o l'esforç comú. Per tant, hem de lluitar tots i totes per aconseguir que aquests valors s'imposin en el terreny de joc, s'imposin a les grades, s'imposin en els vestuaris, perquè considerem que són els valors positius, els valors positius, que corresponen a una societat avançada, democràtica, que vol oferir les mateixes oportunitats a tothom per a la pràctica de l'esport i, per tant, això vol dir, a sens contrari, que hem de ser absolutament beligerants, en el bon sentit de la paraula, per evitar que aquests valors es converteixin en antivalors perquè aquest risc existeix. A Terrassa i a la seva demarcació, a través del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, ja fa tres cursos que es va implantar el programa En Volem 5, que integra valors com la conducta d'equips i d'aficions en els resultats esportius. Estem plantejant un esport enormement inclusiu, on tothom s'hi vegi representat, on tothom tingui cabuda, però no només fent menció a les diferents capacitats de cadascú, sinó també a les voluntats i quin, quin, quina voluntat eh, o que entenc jo per l'esport i com hi veig jo representat en aquest sistema. Eh, jo crec que és una de les formes que, que tenim per, per utilitzar l'esport com una eina realment transformadora de la societat. D'aquesta manera es vol fomentar un esport escolar sense exclusions de gènere o capacitat, per formar ciutadans i persones, per jugar per sobre de competir i per fomentar hàbits saludables. Una campanya que arriba quan tot just s'han pogut veure a través de les xarxes socials nous casos de violència als terrenys de joc. Aquest dijous, la llibreria La Tamarària ha acollit la presentació del llibre Vides de Filferro, guardonat amb el Premi Narrativa Joaquim Ruira 2016. L'acte ha estat presentat pel president d'Òmnium Cultural a Terrassa, Xavier Ordeix, i per l'escriptor i periodista Xavier Rius. L'autora del recull de relats guanyador, Montserrat Espallargues, és la tercera escriptora terrassenca guardonada amb aquest Premi de Gran Tradició Literària. Vides de filferro és un retrat sobre la fragilitat humana a través de sis relats que tenen com a tesi central la dificultat d'entendre i de reconèixer la nostra pròpia vulnerabilitat. És també una interrogació sobre grans temes com la vida o la mort. I a l'aula va començar a fer una primera... És a dir, estàvem a la mateixa classe. Tu cada setmana portaves... Sant Jordi, l'any... L'any 85... Okay. La nova jesca ja va acollit aquest dijous a la nit al concert del músic francès Michel Portal i la seva banda Michel Portal Trio. En el marc del Festival de Jazz, Portal ha visitat per tercera ocasió Terrassa, on va debutar l'any 1989 i on posteriorment s'estrenava la nova jazz cava a duo amb Richard Galliano el 2004. Portal ocupa dins el jazz europeu un lloc de privilegi entestat a trencar fórmules i clichés a l'hora de fer música. Músic singular que escapa de qualsevol intent de classificació. Amb imatges i música de Michel Portal Trio acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Bona tarda i bon cap de setmana.